Patino Mac. Las aventuras del Mac Polilla. Capítol 0. L'espectacle de màgia. Senyores i senyors, nenes i nens, jo sóc Mac Polilla. Bravo! I aquest és el meu gosset ajudant. Hola. Faré aparèixer un colom del meu barret. Bravo! Colom meraleiro. Ui, gosset, això no està bé, gosset. Gosset, vine, gosset. Ja vaig. Vine, gosset, ajuda. Bravo! No, gosset, no aplaudeixis. Gosset, ajuda! Ai, però serà espectacular, això. Gosset. Ja te'l trec. Gosset. Que el tiro por ahí. Sí. Vine, gosset. Vine. Ai, m'he caigut. Saluda, gosset.